Este és un programa d'investigació basat en fets reals, on s'inclouen dramatitzacions que poden no coincidir amb la realitat. La productora i la cadena no es fan responsables de les opinions dels entrevistats. Les nostres vides discorren en un flux de rutines. La regularitat ens fa sentir segurs i confiats. Però per sota hi ha un corrent de foscor que pot trencar la normalitat en qualsevol instant. Per a no oblidar-ho, ens endinsem en l'arxiu dels crims que més ens han marcat. Com el contagi massiu d'hepatitis C que es va detectar als hospitals de València l'any 1998. Per als afectats, la vida ja mai serà la mateixa cosa. L'hora fosca. En setembre de 2005 s'iniciava un macroprocés a la Ciutat de la Justícia de València. 275 afectats, 170 advocats, 600 testimonis i una sol·licitud de centenars d'anys de presó contra l'únic acusat, l'anestesista Juan Maeso. Avui la notícia del dia és a la Ciutat de la Justícia, on ha començat el judici pel contagi massiu d'hepatitis C. Quan comencem a amarrar caps i ens donem compte del que ha pogut fer o del que s'acusa al facultatiu, passem de la incredulitat més absoluta a un estupor terrorífic. Estem davant del major macroprocés judicial que se celebra a la Comunitat Valenciana. Les acusacions haurien de provar que Maeso era l'únic responsable d'un gran brot d'hepatitis C que havia afectat centenars de persones. Si el procés de Maeso, en lloc de ser l'any que va ser, haguera estat 15 anys abans, igual l'haguerien condenat per un miler o 1.500 casos. Que ese señor nos ha contagiado a todos de hepatitis C, a los 276 personas. Pero, señor Maeso, son 276 personas. Usted está aquí. Mi marido no está aquí, ni lo voy a ver nunca más. Desenes d'afectats per la malaltia, així com de familiars de qui no l'havien superada, esperaven l'hora de la justícia. ¿Por qué? ¿Por qué lo he hecho? Se me cayeron todas las muelas. Me quedé con 30 kilos. Se me caía la baba. A mí me han fotut así, no sé què m'han fet. Sí, sí. Sí, sí. Me notava molt tot això i això m'impedia a mi ser jo mateixa perquè és que te qüestiona el caràcter, te qüestiona la personalitat, te qüestiona tot. Él se pinchaba, pinchaba a los enfermos, sabía lo que hacía y además se escondía. Caballero, por favor. Caballero. Todas las noches cuando me acuesto digo, señor, hasta mañana si quieres y si no, pues hasta el otro. Por supuesto, la vida les ha cambiado, la forma de vida. Tengo dos enterrados. Pero ¿cómo es posible que se desencadenara un contagi masivo? ¿Cómo probar que Juan Maeso había estado un contagiador en serie? Si estoy contagiado, ha sido de los enfermos. Alguno me ha contagiado a mí. Abans de produir-se el crim, sempre està la normalitat, dins la qual les víctimes no poden preveure que un terratrèmol sacsarà les seues vides. Pues yo estaba casada, estaba embarazada de casi 6 meses, tenía una vida normal, de embarazadeta, de casada, anant a bona ma mare y tranquila. Me noté que se me menejaba, me tocaba la visita del ginecòleg y me va a decir que el portaba mort. Entonces tingui que anar a l'hospital, que era casi de 5 meses. Abortí y en el aborto en el hospital allí me engancharon y me desgraciaron la vida.
pues recorde que yo vaig eixir de l'hospital, jo sóc una persona molt activa, molt nervioseta, però perquè m'agrada fer-ho tot bé i conscient de fer-ho bé, i jo vaig eixir aixina, que no podia ni manejar-me. I jo li feia a ma mare, esto no és normal. Amb símptomes de cansament crònic i dolors musculars, havent perdut pes de forma alarmant, en 1998 Carmen es fa una anàlisi de sang. El resultat indica que pateix una infecció vírica. Jo el que sí que me'n recordo molt és que me digueren «Usted tiene una hepatitis C». A mi me sabia xino, això, en aquella època, ni internet, ni rotllos, ni històries. Me'n vaig a una biblioteca, jo soles, a llegir enfermedad de hígado, inflamación de hígado, no sé qué, no sé cuánto, todo lo que conlleva todo. L'hepatitis C és una malaltia infecciosa greu causada per un virus. Una vegada en el torrent sanguini ataca el fetge i pot tindre conseqüències fins i tot mortals. El contagi es produeix principalment per intercanvi de sang amb la d'una persona portadora del virus. L'hepatitis és una inflamació del fetge originada per diferents agents. Un d'ells és el virus C, que provoca l'hepatitis C. Este organisme és un gran desconegut. Va ser descobert el 1989. El seu efecte sobre el fetge és lent i silenciós. En un 80% dels casos es fa crònic i en un 20% d'estos acaba sent una cirrosi o un càncer de fetge. Teóricamente hay algún caso descrito de infección del virus de la hepatitis C por vía sexual, pero son muy raros, muy, muy esporádicos, y vía sexual con prácticas de riesgo intensas, por así decirlo. También hay transmisión por herencia, por una transmisión por herencia vertical de madre gestante al feto, al hijo en desarrollo. Y lo que no hay es transmisión ni por vía aérea ni por vía de compartir objetos, etc. A finals dels anys 90 encara se sabia molt poc de l'hepatitis C. La idea que s'entenia era que es transmetia per compartir xeringues i per contacte sexual. Això va contribuir a l'estigmatització de la malaltia. Sempre han dit que era per sang. I si te conto un exemple, m'han tratat pitjor que un gos per aquest aspecte. Mira, se suposa que era amiga meua, una amiga de 20 anys. Jo estava en molt mala època, estava dormint en un cotxito també. I aquella me va dir, vine, ten a casa a dormir. Jo me sabia mal, perquè tenia el seu home, tenia el seu fill. I a la setmana, pues en poques paraules me digueren que me n'anara. Jo ho accepte, a casa tenen la raó. Però a veure, jo me'n vaig, val? Però jo me'n vaig, hola i adiós. No, no, me donaren la tovalla que jo m'havia dutxat, el plat que jo havia tocat, el got que jo havia begut, els coberts que... Mira, és que tinc porró. Les empreses no te volen pa treballar. Ningú te volia pa treballar, eh? Els homes no t'hi volen. És que és molt dur tot el que ha tocat. Molt dur. El de Carmen no seria un cas aïllat. A la primavera de 1998 es detecten altres infectats a l'Hospital Casa de Salut de València. La Salut és un hospital privat gestionat per una congregació de monges. Allí es desviaven moltes de les intervencions d'assegurances privades que no es podien atendre als hospitals públics. En los años 90, yo en aquella época era traumatólogo en el Hospital Universitario La Fe y luego también en el Hospital Casa de la Salud de València. Llevábamos las colaboradoras en el hospital de la Casa de la Salud, de Iberdrola, de Telefónica y de Tabacalera, fundamentalmente.
El doctor Bosch será el primer a detectar l'inici d'un brot que amenaçarà el sistema de salut pública valenciana d'aquella època. Yo estoy en la consulta normal y operé a una paciente de una artroscopia de rodilla. A los 6 meses tuve que operarle de la otra rodilla. Estaba todo normal en la primera intervención y cuando íbamos a hacer la segunda intervención nos aparece una afectación importante hepática con una hepatitis muy manifiesta, que fue una hepatitis C. Preguntamos a la señora que no había tenido ni contacto con nada, digamos, de riesgo para que fuera un contagio, digamos, extrahospitalario. Yo enseguida pensé de que había sido un contagio en quirófano, porque la hepatitis C normalmente es a través de la sangre. Y entonces hicimos revisar todo lo que es la esterilización, tanto en quirófano como en la esterilización general del hospital, hicieron una revisión completa y la verdad es que estaba todo perfectamente bien. L'origen de la infecció de la paciente és un misteri. Aleshores, el doctor Bosch contacta els responsables mèdics d'Iberdrola i de Telefònica i descobreix que hi ha altres casos d'hepatitis C entre els pacients que han passat pels quiròfans de la salut. La notícia salta als mitjans de comunicació. Els tribunals i la Conselleria de Sanitat investiguen un focus de contagi d'hepatitis C a la Casa de la Salut de València. En aquest centre sanitari s'han detectat una vintena de casos d'hepatitis C. La investigació ha partit de les denúncies de 2 empreses, 10 treballadors de Telefònica i 7 d'Iberdrola, que s'operaren a la Casa de la Salut, estan contagiats. 18 de març de 1998. Els jutjats de València reben les primeres denúncies d'un presumpte contagi d'hepatitis C. 2 dies després, la Conselleria de Sanitat en té coneixement. Els afectats, treballadors de Telefònica i d'Iberdrola. L'alarma s'estén. Moltes persones que s'han operat a la salut passaran de pacients a víctimes d'un contagi que ningú s'explica. Treballé de professor de formació professional des de l'any 83. Quan comença a sentir-se la història de que ha hagut un contagi de gent, d'hepatitis C, i comencen els mitjans de comunicació a traure imatges i tal, en un moment donat, el metge de capçalera diu «pues tendréis que haceros un anàlisi». I la van fer una analítica, la meva dona i jo, per a comprovar si teníem la hepatitis o no tenia hepatitis. La van replegar a la meva dona i quan ja l'ha replegat hem telefonat per a dir-me el resultat. Ja tens els anàlisis i dius sí. I què? Jo no, però tu sí. Cal dir que jo m'opere d'un menisc. M'opere d'un menisc de... No sé si és a la dreta o a l'esquerra, perquè com les tinc les dues operades ja no recordo. I en l'analítica prèvia, el valor de les transaminases són valors normals. Les transaminases són uns enzims que es detecten en qualsevol anàlisi bioquímic rutinari. Un desequilibri del nivell en sang pot ser un indicador de malaltia hepàtica. Per tant, n'hi havia una marca, un punt d'eixida que era molt fàcil de saber. La situació a la salut és alarmant. La principal preocupació de la gerència i dels metges és descobrir l'origen d'un possible gran brot d'hepatitis C. Este problema para el hospital fue una bomba.
Pero fue una bomba tremenda, porque dices, bueno, aquí no sabemos qué va a pasar, porque va a pensar todo el mundo que el que viene aquí se va a infectar y esto va a ser pues una especie de, digamos, de hundimiento del hospital. Es decir, bueno, tienes una casualidad, tienes un contagio, pues bueno, tienes dos o tres, pues ya te mareas un poco, ¿no? Pero claro, la magnitud que llegó, no lo esperábamos en absoluto. ¿Qué va? Al hospital s'ordenen anàlisis de sang a tot el personal de quiròfan. Cal descartar que entre els sanitaris hi haja un portador d'hepatitis C. Els resultats són inquietants. L'anestesista que operava, entre altres, amb el doctor Bosch, dona positiu. Es tracta de Juan Maeso. Juan Maeso ha de donar avui respostes. És portador del virus de l'hepatitis C i està considerat la font del contagi. El seu nom apareix des del principi en les llistes d'afectats. Ell els va anestesiar, però n'hi ha més. Tots ells tenen el mateix genotip, el grup UA. Juan Maeso, de 56 anys, és un dels metges més reputats de València. Al llarg de la seva carrera ha exercit com a especialista en ginecologia, traumatologia i cirurgia. Però la fama li arriba com a anestesista. Alleujar el dolor és el seu camp d'excel·lència. Alguns dels afectats el reconeixeran immediatament. Al no tenir dolor, la enferma... En un moment donat, jo veig a una persona de la que se parla que és la que possiblement tinga algo que veure, i jo dic que aquesta persona és la que estigui en mi contra de quan jo em vaig operar. Vaig a entrenar-me a la Salut, que això m'havia operat. Com pregunte, no me saben en principi dir si sí, si no, però mirant i tal, sí que veuen una documentació on fica el nom d'esta persona. Vaig veure en la televisió a este individu, és que no me deix la paraula senyor, no me deix. I li vaig dir a ma mare, ese hombre me chutó a mi. Ja va ser la frase que li vaig dir a ma mare. Me donaren un tractament molt fort que me deixà cau, moltes seqüeles, moltes, moltes, moltes. Vaig perdre 20 quilos, me quedi en 37 quilos en 29 anys. I me vaig trastocar. Ni una quiroteràpia te trastoques el cabell. Te vas trastocar del tot. És que no era jo. Se m'ha caído el pelo. Me he quedado sin casa. Me he quedado sin trabajo. He tenido depresión. Y no puedo más. Bueno, lo que sí que es seguro es que es la causa fundamental. Eso es seguro, seguro, seguro. En el caso mío, concretamente, no he padecido nunca ninguna enfermedad. Me presento sin la hepatitis C y salgo con la hepatitis C. El doctor Maeso era una persona muy querida, por enfermería, por cirujanos. Una persona que al parecer era muy respetada porque era una persona muy formada, o sea, una persona muy formada y aparte con grandes conocimientos. Todo lo que he escuchado acerca de él es que era un excelente profesional. Precisamente era el anestesista de cabecera del personal de la casa. Bueno, eso es muy coloquial, ¿no? Para que la gente lo entienda, ¿no? Era el anestesiólogo que anestesiaba a la enfermera, al cirujano, a su compañero anestesista, al hijo de sus compañeros. Por tanto, era una persona en la que se depositaba la máxima confianza. Era una persona que trabajaba muchísimo, que trabajaba muy bien, que a lo mejor estaba un fin de semana que se iba a esquiar y que venía el lunes y estaba perfectamente bien
y que yo realmente lo admiraba a este hombre, porque aparte de que era un profesional excepcional, como pocos había, pues era una persona muy activa, que no solemos ser así, los médicos no solemos ser muy activos. Era una persona muy especial, sí. Y aparte, bueno, les llamaba la atención que era un jefe de servicio que tenía mucho prestigio y que realmente trabajaba más que nadie. Era una persona muy, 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 muy trabajadora. Mentre la gerència de l'hospital investiga l'abast del brot entre els pacients operats en els últims anys, Juan Maeso és apartat del servei. Sin embargo, yo creo que en estos momentos debemos de ser todos muy prudentes por dos cosas, porque mientras no haya una información exhaustiva, bien feta, y que declarara un metge culpable de todo eso, pues no la podemos hacer. Y de una otra parte, como responsable de la sanidad, yo tengo que demanar, lógicamente, pues, tranquilidad a todo el mundo, porque no podemos comenzar a alarmar a todo el mundo sin tener una información exhaustiva y seria sobre todo lo que ha pasado. Nos tocó hacer la revisión de las pacientes que estuvo el presente y entonces eran lo de los, entonces hicimos a 200 y picos y nos salieron muchos positivos. Más de 40. O sea, es decir, ya había una relación muy clara en un posible contagio, vamos. Yo me quería morir. Es que eso es terrible, eso de tener unos pacientes que confían en ti, que se te entregan a ti para... y que luego te aparece esto y que bueno, pues la verdad es que es una sensación muy poco agradable. Un poco agradable y muy dura. És un goteig continu. Els casos d'hepatitis C en la Casa de Salut de València no fan més que augmentar. El nombre de casos confirmats augmenta cada dia. En qüestió de setmanes, l'evolució del brot d'hepatitis C es converteix en el principal tema d'actualitat. La primera notícia que tinc jo respecte al cas em ve per una companya que cobreix la informació de la Conselleria de Sanitat i em parla d'un rumor molt estès i cada vegada més insistent sobre una mala praxi professional greu d'un metge de la sanitat pública valenciana. Després tenim constància de que la Conselleria de Sanitat ha obert, encara que informalment, de manera oficiosa, un expedient a un metge també per mala praxi professional. I finalment s'assabentem de que la Casa de la Salut, que com quasi tot el món sap, és un centre privat molt important de la ciutat de València, també ha apartat fulminantment a un metge, més concretament a un anestesista, per mala praxi professional. Desde la fecha del 20 de marzo, cuando tenemos conocimiento de estos hechos, el doctor Maeso fue separado, en primer lugar, de su servicio por su jefe de departamento. El conseller desvela el que els periodistes no s'atrevien a dir, el que el col·lectiu mèdic es resistia a reconèixer. Per descomptat, en aquest moment no som conscients de quina és la magnitud que pot tindre el cas, però d'alguna manera alcem les orelles perquè ens donem compte de que podem estar davant d'una cosa grossa. Mentre els afectats comencen a interposar denúncies, esclaten les hostilitats entre sectors del sistema sanitari. Si el doctor Maeso està darrere del contagi, és inconcebible que ningú detectara mala praxi. La conselleria i els responsables de la Casa de Salut creuaran acusacions que apunten a l'incompliment i l'omissió del deure d'informar del brot. Quiero decir una cosa que a lo mejor suena a importante. Yo no sé si de forma intencionada,
o no intencionada, he utilizado ya la palabra que ha habido un pacto de silencio. La dirección de Casa de Salud considera que solo desde una actitud no honesta se puede manifestar que la Casa de Salud ha podido tener la intención de ocultar u obstruir el descubrimiento de estos hechos. A començaments d'abril de 1998, les autoritats sanitàries envien les mostres de sang de Maeso i de quatre afectats més a l'Institut Pasteur. Volen comprovar si pertanyen al mateix cep. Si no finales de marzo, principios de abril, tuve noticias también por la prensa de que se habían enviado a secuenciar el virus al Instituto Pasteur de París. Los resultados que devuelve al hospital clínico en un informe bastante conciso indican que los cuatro virus son iguales, la secuencia del genoma del virus en ese fragmento es igual para las cuatro muestras. Lo cual indica un origen reciente común para todas ellas. Televisió Valenciana ha accedit a documents fonamentals en la investigació judicial del cas de l'hepatitis C. Són papers que demostren que el doctor Maeso és la font del contagi. A un important institut científic de París s'ha acabat de demostrar la relació directa entre els afectats i l'anestesista. La seqüència genètica és idèntica, però hi ha més proves determinants, a les quals hem tingut accés Televisió Valenciana. Este és el primer llistat d'afectats. La majoria de les intervencions s'han fet dilluns. Fins i tot apareixen dues operacions el mateix dia. I en totes figura un nom, J.M. Els resultats estreteixen el cercle entorn de Juan Maeso. Les primeres conclusions vinculen l'anestesista amb l'origen del contagi. És veritat que era una mostra xicoteta, no definitiva, però el que uns investigadors de prestigi apuntaren ja en la direcció en la que també anava la investigació judicial va ser un indici molt potent de que segurament estàvem davant del culpable de l'assumpte. En aquells dies de la Pasqua de 1998, la Conselleria de Sanitat, conscient de la gravetat del cas, crea un comitè d'experts per a investigar i contindre el brot d'hepatitis C. Nosotros nos incorporamos cuando ya se tenía esa información por parte de la Conselleria. Ellos ya habían recibido los resultados y los resultados ya les apuntaban claramente a que el sospechoso pues estaba directamente implicado en los tres casos al menos que se habían estudiado juntamente con él. Entonces, en el momento en el que nosotros nos incorporamos y viendo que se iba aumentando el número de posibles afectados por ese brote, lo que se decide es ampliar ese estudio para que todos los posibles casos se pudiesen estudiar de la misma manera. Entonces, eso significaba secuenciar parte del genoma del virus obtenido de estos pacientes y comparar la secuencia obtenida de cada uno de ellos con la que ya se tenía previamente. Els genetistes de la Universitat de València es preparen per a analitzar les mostres de sang dels pacients que puguen haver estat en contacte amb Maeso. Tenen per davant una tasca immensa per a determinar la verdadera dimensió del brot i tractar de provar que l'origen del contagi està en l'anestesista. Per ahir era evident que la ciència
va avançar moltíssim. Entonces, de els genotipos, que és com el cognom del virus, se descartaren tots els que no tenien res a veure amb això. Però, a més, en el que és la regió de l'ADN es va identificar un bloc que és el que tenia que ser idèntic en unes lletres d'aquestes que ningú entenem del genoma, que els especialistes ho saben, que si són idèntiques hi ha una relació i un víncul de virus pare, virus fill. Per tant, un dels dos ha contagiat a l'altre. Fue sobre todo un reto, porque era algo en lo que no nos habíamos desempeñado nunca. Lo que inicialmente parecía algo relativamente sencillo fue adquiriendo una complejidad muy grande. Nosotros no decíamos, ha habido un brote, esto ya se sabía. Ha habido un brote con un origen común del virus. Eso lo pudimos decir desde el primer momento. Lo interesante era poder establecer como cuando se hace un análisis de paternidad o como cuando hay un análisis de una agresión sexual y hay varios sospechosos, poder individualizar la asignación de la infección a ese origen común. Mentre es treballa sense descans en la investigació científica, l'activitat també és frenètica als jutjats. A principis d'abril de 1998 havien començat a arribar les primeres denúncies. En aquell moment, ningú podia imaginar que el cas podia assolir la magnitud a què finalment arribaria. Esta dona contava ahir davant les nostres càmeres com el doctor Juan Maeso la va anestesiar a la Casa de Salut. Ara té el virus de l'hepatitis C. Avui ha acudit amb el seu marit als jutjats per a posar una denúncia, però pensa que tots els afectats haurien d'unir-se en este cas. Por supuesto, si ya que estamos afectados un colectivo bastante amplio, lo lógico es que todos pongamos un granito de arena para que estas negligencias no les vuelvan a caer a nadie más, a destrozar más familias. Entre Fallas y Mayo se reciben muchas denuncias. Pero cuando a mí me atribuyen o al juzgado del que yo soy titular le corresponde conocer del caso, ya hay muchas denuncias incorporadas. Más que estar desarrollando una actuación de investigación, se estaba ordenando la cantidad de denuncias que se estaba recibiendo. Al jutjat número 5 han arribat, de moment, 254 denúncies d'afectes d'hepatitis. Denúncies que s'estan investigant per veure quantes formen part de l'actual brot. La hipòtesis a la que arriben reforçant la informació que s'hi va tenint durant la investigació és que la font de los contagios era un virus procedente de la persona investigada. Es decir, que él tenía o estaba contagiado y que era la fuente de todos los restantes infectados. Dicho esto, había que encontrar una explicación. Primero habría que encontrar, ¿eso pudo ser? ¿Se produjo ese contacto? Han passat dos mesos des que esclatara el brot d'hepatitis C amb l'alerta del doctor Bosch a la Salut. El nombre de possibles afectats no fa més que augmentar. Però la crisi assolirà un altre nivell quan apareixen més casos a altres hospitals valencians on també ha exercit l'anestesista.
La investigació també s'ha ampliat a l'Hospital La Fe de València, on este anestesista ha treballat en quiròfans durant uns 30 anys. Ja són dos els casos de contagi d'hepatitis C després d'una operació en l'Hospital La Fe de València. Es tracta de dues dones ateses en el pavelló de maternal. Una dona denuncia que s'ha contagiat de la malaltia després d'una intervenció en el pavelló de maternal. Este és el segon cas denunciat en aquest hospital. En els dos casos també participa l'anestesista que té prohibida l'entrada en la clínica Casa de la Salut, on s'han produït vora 20 contagis més. 1.350 passen estos dies per la FE per fer-se analítiques. Totes figuren en la llista d'anestesiades per Maeso des del 95. Quan esclata un poc la història i ens donem compte que estem davant d'un cas que pot marcar època, com finalment així va ser quan ja els casos no estan circunscrits a una empresa telefònica ni a un hospital concret, la Casa de la Salut, sinó quan també voten a la FE. A l'antic hospital La Fe, que en aquell moment recordarem ser un poc la insígnia, l'emblema de la sanitat pública valenciana. En aquell moment està claríssim de que estem davant d'un cas molt gros. I els que no deixaran de treballar este cap de setmana són els experts del Departament de Microbiologia de l'Hospital La Fe de València. El seu objectiu és analitzar centenars de mostres de sang per buscar el virus de l'hepatitis C. En estos laboratoris estan analitzant les mostres de sang de centenars de persones que acudixen a La Fe buscant tranquil·litat. Entre elles, 1.350 dones que han parit a l'Hospital Mater de La Fe des de 1995. També vora 400 operats a la Casa de Salut. El jutge d'instrucció vol certificar la presència de Maeso en les intervencions on s'ha produït un contagi, però l'anestesista no ho posarà fàcil. Juan Maeso s'ha deixat treure sang només una vegada, quan s'havia confirmat que era portador de l'hepatitis C. Esta és l'única mostra existent que el podria vincular amb el contagi. El jutge li va plantejar si voluntàriament se sometria o acceptaria la prova analítica respecte si té el genotipo de l'hepatitis C, entonces ell se nega. I ell el que diu que la primera que se va fer no acaba de creure en ella, que no és més que un estudi, que pot haver altres estudis, sin embargo ell no accepta, és dir, traspassa a aquest nou estudi que ell considera que se necessita. Nosotros teníamos una sola muestra y la dificultad es que los procedimientos de trabajo de laboratorio pues son complejos y no siempre resultan en el éxito buscado y deseado. Y cualquier error, cualquier problema planteado durante la secuenciación de esa única muestra pues era prácticamente dar por perdida la misma. Una minúscula mostra de sang és on poden treballar els genetistes i es va articular tota la investigació al voltant d'aquesta mateixa mostra de sang. Mentre els hospitals verifiquen el nombre de persones afectades i els genetistes estableixen la possible relació amb Maeso, una legió d'advocats es prepara per a demandar-lo. Passarem de la incredulitat a l'estupor i l'estupor s'incrementava de manera quasi geomètrica, no? No passava dia sense que nous casos foren denunciats, més advocats es personaren davant del jutjat d'instrucció número 5 per afegir-se a la causa, de que algun polític demana responsabilitats d'un estil o un altre, o de que alguna de les proves practicades en instrucció incriminaren a l'anestesista, no? Al jutjat número 5 de València s'està gestant la que serà una macrocausa judicial que farà història. Jo en la meva carrera professional, accidentalment o no, però vaig dur molts casos vinculats a negligències mèdiques, assumptes sanitaris. Per exemple, el cas Baxter, en què morien 6 persones en la Clínica de la Salut en València i 3 a Madrid, perquè un dialisador que fabricava Baxter tenia uns problemes i creaven
shocks anafilàctics. Bueno, pues era com una mena de referent en el tema de les negligències mèdiques. I has començat gent a cridar-me vinculats a este hipotètic cas. Vora 2.000 persones se feren les proves i, per tant, hi hagué una avalanxa de denúncies o de personacions i s'anaven excloent aquelles en les que o la documentació determinava que no podia ser la mateixa cepa del virus o que la intervenció de Maeso havia estat impossible. Per tant, jo crec que epidemiologia, ciència, tot duia fins a un camí en el que el vincul tenia que ser exhaustiu, taxatiu i indubitable. Malgrat l'enrenou mediàtic, qui encara no s'ha pronunciat públicament des que esclatara el brot és Juan Maeso. Però finalment, el 4 de juny de 1998, serà citat a declarar. Al anestesista investigado, a Juan Maeso, digamos, se le estaba sometiendo de alguna forma a un cierto acoso. Y una cosa que enseguida tuve claro, y el fiscal de la causa también, es que, puesto que se le estaba investigando, había que darle la oportunidad de defenderse. Dia clau en el cas del contagi d'hepatitis C a València. D'ací a 2 hores declararà com a imputat l'anestesista Juan Maeso davant el jutge d'instrucció número 5. L'interrogatori és determinant. L'anestesista ha d'aclarir què sap sobre el brot del qual se'l considera el principal sospitós. A les 4 està citat a declarar per primera vegada com a imputat l'anestesista Juan Maeso. És el principal sospitós del contagi d'hepatitis C en 2 hospitals de València. El jutge serà el primer a interrogar-lo. Després ho farà el fiscal. L'anestesista Juan Maeso arriba als jutjats. Ho fa per l'entrada principal. La mirava altiva, directa als ulls. La primera declaració de Maeso davant del jutjat d'instrucció número 5 va estar rodejada, com no podia ser d'altra manera, d'una expectació tremenda. Vale, vale. A ver, los micros. Perdonad un momento. Vamos a organizar. Por favor, ¿eh? Un poco de rezo. ¡Asesino! ¡Asesino! Un momento, si puede, por favor. ¡Asesino! ¡Asesino! El home, la veritat és que crec que no era molt conscient, parla del metge, de l'aldarull que havia muntat, no? Perquè eixia tranquil·lament. O sigui, moltes vegades hem vist que la gent, per evitar això que s'anomena el passeillo és l'entrada en el xutxat d'algú que va declarar, normalment com a imputat, doncs Maeso molt tranquil·lament va arribar al xutxat i el que suposadament passava per ser un afectat va intentar i quasi va aconseguir agredir-lo. No? Jo recordo que me vaig interposar en aquell intent d'agressió. Recordo també que algun company m'ho va recriminar, diguem-me, ens has llevat les imatges de l'any. I dic, home, no sé, ho he fet de manera espontània. Asesino! Televisió Valenciana ha tingut accés a la seva declaració de 4 hores. En ella, l'anestesista diu que és innocent, però deixa veure contradiccions que criden l'atenció. Per exemple, diu que treballava moltes hores seguides només a base de cafè i al mateix temps reconeix que pateix una úlcera greu. Durant 4 hores va contestar les vora 150 preguntes que li feren el jutge, el fiscal i els lletrats. I en cap moment va fer valdre el seu dret a no respondre. L'anestesista Juan Maeso va ser contundent i així ho reflecteix la transcripció escrita de la seva primera declaració com a imputat. Insistix que conegué que era portador del virus a principis de febrer d'enguany i que abans tan sols havia passat una hepatitis A. El doctor Maeso també reconeix una gran dedicació a la faena. Guàrdies en la fe empalmades amb el treball de la Casa de Salut. Una situació que, segons ell, resisteix amb l'única ajuda del cafè. Maeso es declararà innocent i quedarà en llibertat mentre continua la instrucció. No tothom entendrà la decisió del jutge.
En estos documents, als quals ha tingut accés Televisió Valenciana en exclusiva, el jutge recollia la petició del fiscal per a l'anestesista Juan Maeso, llibertat provisional sense fiança, prohibició d'eixir d'Espanya i obligació de comparèixer cada setmana davant la justícia. També se li ha retirat el passaport. Bueno, yo creo que la hipótesis con la que trabajaba la defensa y él mismo es que él no había hecho nada que pudiera provocar el contagio de pacientes a los que había tratado. Que no era posible que él fuera la causa de la infección y que a lo sumo él podría ser un infectado más, a lo sumo. Esa era, yo creo que era la hipótesis defensiva. Y bueno, pues aquella declaración finalizó, ya no sé si en ese momento con posterioridad hubo quienes solicitaron que ingresara en prisión y no sé, yo no accedía al ingreso en prisión. El riesgo de reiteración no existía porque él había sido apartado desde el punto de vista administrativo de su trabajo, por tanto él ya no estaba desarrollando su actividad profesional. Desde el punto de vista de la investigación él no tenía capacidad para obstruir la investigación. Durant la instrucció, el primer aspecte rellevant que eixirà a la llum és l'extraordinària quantitat d'intervencions que feia l'anestesista. Maeso treballava simultàniament a la sanitat pública i a la privada. Era un home amb un ritme de treball absolutament escandalós. Més quan es tracta d'un metge que ha de tindre, diguem-ne, que una precisió, mai millor dit, de cirurgià a l'hora de treballar, parlant d'un anestesista. Per què treballava tant? Perquè sistemàticament la Conselleria de Sanitat, i això se porta fent pràcticament des de l'inici de la democràcia, de manera sistemàtica, acudís a la sanitat privada per a intentar alleugerar un poc el col·lapse quasi sistèmic de la sanitat pública. Allò permetia a Maeso, diguem-ne, treballar en la sanitat pública, cobrint, teòricament, la seva jornada normal, bé, fer els servicis corresponents a la sanitat privada, però sé treballar també en aquest mix de sanitat pública a sanitat privada que suposaven els plans, els sistemàtics i continus plans de xoc contra les llistes d'espera i el col·lapse de la sanitat. Conclusió. Un ritme de treball infernal, pràcticament, com es diu ara, 24/7. I des del principi existia la hipòtesi de que el facultatiu feia una mala praxi precisament per la seva necessitat d'estar despert, pendent, fort, amb energia, durant moltíssimes hores, durant les moltíssimes hores de treball que assumia. Durant anys, el prestigi de Juan Maeso ha ocultat rumors de consum de substàncies per tal de suportar un ritme de treball inhumà. El jutge tractarà d'investigar les guàrdies que feia als hospitals, però la tasca no resultarà senzilla. Una herramienta que tenemos los jueces a nuestra disposición, de la que no siempre hacemos uso, era la posibilidad de solicitar que se me asignaran unos funcionarios policiales, unos policías, para que trabajaran dedicados exclusivamente a este caso. ¿Había que obtener historiales de los hospitales? Yo no le mandaba un papel al hospital. Yo les daba un papel a los policías que actuaban como delegados míos para que se presentaran ante la dirección del hospital y todo lo que ellos pedían, pues se lo tenían que dar. Eran mis ojos y mis oídos y también mis manos, De hecho, apareció una información en la policía de que un enfermero o enfermera, un técnico sanitario, me había dicho algo que podía ser de utilidad.
A la mañana siguiente estaban en el hospital averiguando la identidad de esa persona y entrevistándose con ella para que dijera qué es lo que usted sabe. Había rumores, o al menos a nosotros nos llegaba que había rumores. Que había rumores en el hospital X, que había rumores en el hospital Y sobre lo que hacía esta persona. Pero claro. Luego, yo creo que había personas que conocían cosas y no las quisieron decir. O bien, pues como ocurre a veces con los rumores, hay gente con afán de protagonismo que de una información no contrastada la convierte en información que conoce personalmente. Como ambas hipótesis pueden ser posibles, a mí solo me vale la que alguien se atreve a contar a mi presencia bajo juramento de decir verdad. Porque lo otro, en un procedimiento penal, no tiene ningún valor. Bueno, y había varias pruebas que se demanaren que era una intromisión física. Una de ellas era el prendre mostres de cabell per a veure si havia consumit drogues en un espai temporal. I, de fet, ella apareix en el jutjat en un moño radicalment diferent perquè ja no tenia quasi cabells i es va negar a la prova. També es va negar sempre a que se li feren proves addicionals. Mentre la investigació tracta de reconstruir la vida professional de Juan Maeso, l'equip de genetistes de la Universitat de València fa públiques les primeres conclusions dels seus estudis. La ciència apunta directament a Maeso com a responsable. Només faltava un informe, l'informe dels científics, i diu això, 171 casos demostrats. Esta és la xifra d'infectats pel contagi d'hepatitis C en dos hospitals de València. Així ho confirma un estudi científic que assenyala a Juan Maeso com a nexe d'unió. Un magnífic treball desenvolupat ací en València, en la Facultat de Medicina, per la seqüenciació, ha donat el que es diu pràcticament la paternitat o l'origen filogenètic d'aquesta coincidència. La notícia és un terratrèmol que confirma les sospites. Una nova realitat s'obri pas. Hi ha hagut una mala praxi mèdica, on d'alguna manera la sang de Maeso, portadora del virus, hauria entrat en contacte amb la dels pacients. Bueno, ahí sí que tenim la constància total i absoluta de que l'anestesista de Marres és el pare de la criatura. És a dir, tots els casos moren en el metge que estava baix hospital. Això l'Institut ho acredita més enllà de qualsevol dubte raonable i és quan ja acaben totes les elucubracions i d'alguna manera la instrucció està molt ben encaminada. Però l'anestesista és el principal i pràcticament únic sospitós. És a dir, en aquest moment és quan pràcticament tot el món ja descarta problemes de protocol, una mala praxi general, una contaminació estranya de l'equipament d'un hospital... Perquè l'únic element comú a tots els contagiats és el nostre doctor. Ahí había algo extraño, pero desde el punto de vista judicial lo relevante no es si había o no un brote, que obviamente lo había, sino si podíamos vincular esos brotes con la comisión de hechos que pudieran ser constitutivos de delito. Porque
Porque en principio, si un facultativo, aun teniendo una enfermedad, adoptaba las precauciones habituales, aun teniendo una determinada enfermedad, no tenía por qué provocar un contagio. No estamos hablando, la hepatitis tiene una vía de transmisión, no es como el COVID. Hoy, cuando se habla al anestesista, yo creo que es verdad que mil veces hemos dicho que había una sospecha de un anestesista que era el doctor Maeso. Hoy, contundentemente, esa sospecha está confirmada. ¿Lo quiere bien claro? Pues lo acabo de decir. Venga. Però com i per què hauria infectat l'anestesista a desenes dels seus pacients? La investigació haurà d'enfrontar-se als enigmes que envolten una crisi sanitària sense precedents al temps que tracta de desvetllar qui és en realitat Juan Maeso. Y llevaba un nivel de vida importante. Para mantener ese ritmo de vida tenía que trabajar mucho. Tenía mucho más trabajo del que podía hacer de una manera equilibrada. Bueno, pues ahí aparecía la posibilidad de necesitar utilizar determinadas sustancias para mantenerse en alerta y bueno, para poder atender operaciones complejas. Que veía cosas muy raras durante los torns de Maeso. Por ejemplo, un ús excessiu de determinades substàncies utilitzades en l'anestèsia. Ell sap que si me punxa a mi i se punxa a ell, jo li puc passar algo. Però és que al contrari és igual. L'origen de tot este cas està en la presumpta addicció de Juan Maeso a les drogues. Jo esperava que el tribunal atenguera les proves científiques, perquè era l'única evidència que hi havia. Però ell se va obstinar desde el minuto en negar la mayor, que era una víctima más. Yo no me siento enfermo, ni me creo esta enfermedad.